Aquest dilluns 1 de juny reobrirà el CAP de Valdoreix després de més de 2 mesos d'estar tancat. El CAP de Can Mates continuarà centralitzant la patologia pediàtrica i el CAP de Sant Cugat seguirà aglutinant la patologia respiratòria de la Covid-19. Els consultoris de la Floresta i de les Planes seguiran tancats. Per tant, a partir del proper dilluns 1 de juny i fins a finals de setembre, l'atenció primària de la ciutat de Sant Cugat quedarà distribuïda de la següent manera. El CAP de Valdoreix s'encarregarà de l'atenció patològica no respiratòria d'adults en horari de 8 a 15. El CAP de Can Mates centralitzarà tota l'atenció pediàtrica del municipi i l'atenció patològica no respiratòria d'adults en horari de 8 del matí a 8 del vespre. El CAP de Sant Cugat centralitzarà l'atenció patològica respiratòria provocada per la Covid-19 de tot el municipi i l'atenció patològica no respiratòria d'adults en horari de 8 del matí a 8 del vespre i urgències nits i caps de setmana. D'acord amb les recomanacions de CatSalut per la nova normativa d'atenció primària, els CAPs de les ciutats gestionats per Mutu de Terrassa procediran de la següent manera. Es recomanarà als ciutadans que la gestió de visites, consultes i altres tràmits es realitzin de forma no presencial i des del formulari habilitat a la web de Mutu de Terrassa. Degut a les limitacions d'espai a les sales d'espera per evitar contagis, es prioritzaran altres formes d'atenció, com la telemedicina, i es treballarà per tal que les visites presencials no superin el 30% o el 40% de les visites d'abans de la pandèmia. Es potenciaran les consultories virtuals entre el metge de família i l'especialista hospitalari per tal de prescindir de les visites presencials evitables a les consultes externes. Es recomanarà als ciutadans que truquin abans d'anar al CAP per gestionar qualsevol necessitat i se separaran els circuits entre pacients sospitosos de la Covid-19 i els no sospitosos. Per últim, també es reforçarà la capacitat d'autocura per les patologies lleus que no requereixin intervenció sanitària.